La gegantessa d'Olot és la protagonista del cartell de la vaga general feminista del 8 de març a la Garrotxa. Des de fa uns dies, el mateix disseny també es pot veure a la façana de l'Ateneu Popular Malapetxa. Aquest serà el punt de trobada de la coordinadora de la vaga, que ha organitzat diverses accions des de primera hora del matí amb l'objectiu d'aturar-se per canviar-ho tot. La jornada comença a les 8 del matí. Hem quedat a l'Ateneu Malapetxa, al carrer Bonaire 22, per organitzar els piquets que es duran a terme durant el matí. És una vaga laboral, és una vaga de cures, és una vaga de consum i creiem que és un dia molt important, no? en què hem d'aturar-ho tot i s'ha de visibilitzar que les dones tenim molta importància dins la nostra societat. Durant el matí també es pintaran pancartes de cara a l'acte central de la jornada, una gran manifestació de dones que recorrerà els carrers del centre des de la plaça Major a partir de les 12 del migdia. Seguirem un recorregut fins a l'Ajuntament, on allà llegirem el manifest, i continuarem un altre cop fins a la plaça Can d'en Mas, parant-nos aquí a aquest carrer per inaugurar el mural que van realitzar unes alumnes de l'Escola de Belles Arts d'Olot. Un cop a la plaça Can d'en Mas s'han organitzat xerrades i taules rodones sobre diversos temes relacionats amb el feminisme. Hi haurà una xerrada d'interseccionalitat i després es faran unes taules rodones en què podrà participar cadascú a la taula que vulgui, on es parlaran diferents temes sobre feminisme. En una, feminisme i LGTBI, l'altra, feminisme i antiracisme, feminisme, cos i salut, feminisme i ecologia, i feminisme i treball reproductiu i productiu. La coordinadora recorda que tots els actes, tret de la manifestació, són no mixtes, és a dir, que estan dirigits només a dones. Per això s'ha creat un grup de suport d'homes que assumirà altres tasques, com el servei de ludoteca o l'elaboració del dinar que tancarà les mobilitzacions del matí. Ja s'han esgotat més de 120 tiquets previstos per l'àpat, però les dones que vulguin sumar-s'hi poden fer-ho portant el seu propi menjar. A les 5 de la tarda, les organitzadores emplacen a les Garrotxines a trobar-se a l'aparcament del supermercat Consum d'Olot per anar juntes a la manifestació feminista que té lloc a Girona a partir de les 6. Més enllà de la jornada reivindicativa del 8M, el grup vol donar continuïtat al moviment feminista garrotxí. La seva activitat es podrà seguir a Instagram, Twitter i Facebook al compte Vaga 8M Garrotxa.